No matter how hard you try, you can't stop us now. We're the renegades in this atomic age. This atomic age of renegades. The renegades in this atomic age. This atomic age of renegades. Since the prehistoric ages and the days of ancient Greece, on down to the Middle Ages. Avui hem convocat una jornada de vaga a HP perquè portem 2 anys de lluita, estem lluitant contra els acomiadaments, que ja hem tingut 190 acomiadaments i bueno, estem fent moltes accions. Pràcticament cada setmana estem realitzant accions contra l'empresa, hem fet unes 50 concentracions, anem a les seves fires, als seus estants, visitem els clients, hem fet 50 concentracions, estem fent moltes accions per pressionar l'empresa. Però arriba un moment que això no és suficient, Nosaltres fem molts esforços, però no és suficient. Llavors, hem convocat una vaga de 24 hores amb els treballadors en solitari, juntament amb un sindicat petit d'Astúries, perquè Comissions i UGT sempre han posat molts entrebancs a fer qualsevol mena de vaga de 24 hores en aquesta empresa. El problema que hem tingut és que 2 dies abans de realitzar la vaga, Comissions i UGT envien un comunicat a la plantilla dient que el dia de la vaga ells aniran a treballar. És a dir, delegats sindicals que tenen les garanties cobertes van a treballar en una vaga contra els acomiadaments a l'empresa. Evidentment, això el que ha fet és rebentar la vaga, ho sabíem perfectament. Sí que hem tingut força seguiment en determinats departaments, a Saragossa està havent un impacte bastant rellevant i aquí aproximadament calculem la meitat a una de les empreses, consultoria, i al voltant del 40%, 30-40% en l'altra. De cara al recolzament social que estem tenint, que és molt elevat perquè tothom ja coneix el conflicte que està havent a HP, doncs es pot recolzar de moltes maneres. Si no es té clar què fer o deixar de fer, doncs és seguir-nos en partits de xarxes socials, perquè la imatge de l'empresa això li fa molt de mal, i retuitejar, compartir en Facebook, enviar correus, escriure al Facebook de l'empresa, és a dir, que continuï notant l'empresa que a banda d'uns acomiadaments de treballadors està suportant una pressió social com ja altres vegades s'ha fet, per exemple, a TMB o Cabravo, és a dir, unir les lluites laborals i socials, que és una de les nostres obsessions.